Sí, espero que sí. Tú sí va. Sí, home, ja es veu qui va. Tu que tu ve? De moment és planer. De moment és cross country, això, nano. Sí. Almenys no comencem més. Sí. Suposo que a partir d'allà baixarà. Suposo que ens estrellarem fins a dalt el turonet. Boig. Ens han enganyat. És com la llosa. Sí. Ja veus. Això s'ha acabat de tallar, eh? Sí, eh? Sí, sí. Per aquí, és per aquí. Sembla que és per aquí, no? Sí, sí. Perquè hi ha una fletxa allà a la pedra, però això ho han acabat de tallar fa poc, eh? Per la dreta, millor. Sí. Quan no venia, hi ha un rock garden aquí. Carden un rock garden aquí mig. Tal qual recte. Sí.
De moment pinta bé, eh? Sí, sí. I aquest remonte què vol dir? Sí, noi. Però si va acabar la pista. Hòstia puta. Que passi una sortida de baix, eh? Joder. Loco. A ver aquí. Vale, aquí. Sembla de tot això. Està suelto. Ai, segueix per aquí, eh? Molt guapo! Sí, perquè hi ha la curva aquella. Ja, cap a dalt. Això és recte, no, per aquí, sembla? Sí. És que m'ha fet dubtar. Bueno. Sí, té pinta. Bueno, li poden fer una ziga-zaga, si volen, clar. Uala, nen. Aquí es passa el riu. Jo ja heu d'estar aquí, eh? Aquí hi ha un pujador de roques que no crec pas que sigui... Per aquí, no? Sí, n'hi ha una a cada costat, sí. Però a mi me marca més cap a la dreta. Eh? Vale, provem. Malo, malo, malo. Mol, mol.
molt guapo. Guapo, eh? Sí. I ara què? Sí, volta cap aquí i ara fem una curva aquí. Cap on? Cap aquí? Així a la dreta. Per aquí? Esquerra, no, esquerra i dreta. No, no, ja anaves allà. Ah, ja, estic mirant, ah. Aquí hi ha una zona guapíssima, sí. Tio? Uf, que guapo això. Sí, per aquí mig, nano? És molt guapo, eh? Aquí volta així i va cap allà. Ah. Ho som. Va voltar les pedres, eh? Sí. Cap aquí? Sí, sí, aquí hi ha una curva tancada a la dreta i suposo que aquí ja està. Aquí a la dreta. Oh, corriol amunt, corriol amunt. Corriol amunt serà. Ojo al cap! I a la dreta. Tia. Per aquí has d'anar al riu, eh? Bueno, a la dreta no. Aquí? Sí, aquí no ho sé, eh? O aquí? Marca recta, jo crec que a l'esquerra. Sí? Bueno, provem. No, no, espera, espera. Aquí a l'esquerra... És que hi ha les dues peces i a vegades no diuen una. Ja. Sí. I, no sé. Sí, sí, a l'esquerra. A l'esquerra i hi ha de tirar alguna cosa a la dreta. Wow! Joder, ¿cómo está eso? Ple de fullaraca. Has vist que hi hagi com una... Sí, una... Com una retallada o alguna cosa, no? Això està ple de fullaraca? Sí. Brutal.
Què fem? Vols que li anem a cardar la part d'aquella o...? Com vulguis. O tirem són amunt. Són les 10 i pico. De temps anem superbé, no? Anem. I tirem? Sí, no? Sí. Sí, sí, anem sobrats. Ja, ja. No, no, sobrats. Sobrats. Sí. Vale, vale, sí, igual és igual. Joder! Ja has quedat un hoste a l'arbre. Ja. Entra massa a poc. Has aquí, tu. Eh? He dubtat. Si tu surt bé, també li tires per aquí, no? Sí. És bé, no? He dubtat una mica. He dit que t'has anat endins. Sí. He torçat el maniar i tot. Som-hi! Ei! Hòstia santa! Ja, ja, és... has cardat un soroll, nana, dic! Aquest se m'ha matat, ja!
Ja, t'he sentit allà. Marinera, nada.
Ja, no sé si es guanya gaire, però... Ah, era per dalt. Era per dalt, hombre! Ara que ardem per avall, no? Sí, no? Sí. Aquí tot és guapo, eh? Sí. Ja veus. Ui! Llargs, sí, sí. Perquè vas enxufat disfrutant com un boig i arribes allà i no te'n recordes mai. Primer cop que me'n recordo. Ja, boi! Ah, guapo aquest tall, nano. Quina passada, tio.